Hans Tilkowski sempre serà conegut com el porter que va encaixar el gol fantasma de Wembley a la final del Mundial de l'any 1966, quan Anglaterra es proclamaria campiona per al gol que mai va creuar la ratlla. Tilkowski, considerat un dels millors porters germànics de la història del futbol, ha mort a l'edat de 84 anys. Hans Tilkowski ha sigut i sempre serà un referent sota els tres pals, on va defensar les porteries del Westfalia Harn, del Borussia de Dortmund i de l'Eintracht de Frankfurt. Precisament defensant els colors del Borussia de Dortmund se li recorda una final de Recopa contra el Liverpool. Conegut com el miracle de Glasgow, els germànics guanyarien 2-1 quan eren clarament inferiors als anglesos. Tot i això, sumat a la seva posterior carrera d'entrenador, el gol de Wembley a la final del Mundial del 66 deixaria marcat per sempre a Hans Tilkowski. La final la guanyaria Anglaterra per 4-2, però el gol fantasma va ser el tercer dels anglesos, el que desfeia l'Igualada i el que és considerat definitiu per aquella final. De fet, el partit va arribar en empat a 2 a final dels 90 minuts i va ser durant la pròrroga quan van pujar al marcador el famós gol fantasma. El xut de Geoffrey Hurst va estrellar-se al travesser i va botar darrere del cos de Tilkowski i sobre la ratlla de gol. Aquella pilota mai va entrar, però l'àrbitre suís Gottfried Dienst va consultar-ho amb el seu assistent i acabaria fent pujar el gol al marcador sota l'atenta mirada de Tilkowski. El porter germànic va ser 39 vegades internacional sota pals. Tot i això, la seva figura sempre serà recordada per un gol durant la seva carrera, que precisament no va rebre.